I vam començar el 10 de novembre, estàvem tots com molt indignats, no sabíem massa què fer, no? I ens va arribar pel WhatsApp que una noia de Sant Fruitós havia començat a sortir allà a la plaça a tocar el cello, el cant dels ocells cada dia. Pensar que a Igualada potser valdria la pena també començar una iniciativa d'aquestes. I sempre que hi ha un moment de tristesa o un moment d'alegria, ho celebrem amb música, és la manera que tenim nosaltres de connectar. Bueno, doncs a mi ja m'han passat part d'ahir, de molta gent. Era un dia previsible perquè hi hagués molta gent. Avui es pot cantar, encara que no hi hagi Jaume. No ve el Xau, no? Sí, perquè l'Àngels ja la va fer. Ara ja està, sí, ja està, sí. Hi ha l'Àngels que la va fer. Moltes vegades, quan ho trobem moltes notícies, que surt al diari una notícia, el gran boom, tothom en parla i al cap d'un mes ningú se'n recorda. Aquesta va ser una miqueta la idea, no pot ser que ens oblidem que hi hagi presos i exiliats. I és una manera de recordar-los i d'estar amb ells. El Gol Vella Xau. I després el Vull ser lliure. I aquí el Vull ser lliure. Ells no estan sols, ni dins de la seva minúscula cel·la. Els primers dies érem 3, 4, alguns dies amb molt estiràrem 10. A partir del gener ho vaig agafar com a hàbit i és un hàbit que tinc ja, de venir aquí. No soc ni músic ni cantant, ara ja canto, veu malament però ens atrevim a cantar. Interiorment podem tenir els sentiments, però si els exterioritzem, aquests sentiments doncs, es mantenen més. Això ha anat evolucionant de manera que ara, avui estava escrivint una carta al Jordi Turull i li explicava, és una litúrgia, o sigui, jo ara entenc, jo no soc d'anar a missa, però ara ja entenc la gent que va a missa, perquè és que hi ha com un ordre superestablert que la gent se'l sap ja perfectament. S'ha generat com una energia molt interessant de la gent que ve i cada vegada una cosa crida a l'altra, cada vegada ve més gent. Visc. Ja sento bategant les consciències dels qui estan de part meva l'activitat de la ciutat futura que estan construint. En ella no hi ha ningú que esperi rere la finestra mirant mentre uns pocs es sacrifiquen. Visc. Soc partisà. Per això odio els qui no prenen partit. Odio els indiferents. I això cada dia, eh? Nadal, Cap d'Any... Déu-n'hi-do. Infinites gràcies per aquest fet extraordinari que de fet no hauria de semblar, coneixent la gent d'aquest país, no hi ha res extraordinari, no? Però realment el fet que faci 16 mesos que sortiu al carrer cada dia, a cantar per la llibertat, a cantar per aquests presos polítics, per aquests exiliats, això diu tant de la gent del nostre país, per tant l'agraïment és immens. Us vull lliure, ara mateix. Cada dia és diferent, però hi ha dies que són més especials. Quan s'acaba d'una manifestació, quan hem vist que la gent ha incorporat l'acte no a Igualada, se l'ha fet seu i que ja compten que aquest és un lloc de trobada o d'arribada d'una mani. Hem fet colla i rebent-nos amb els altres jo crec que ens ajudem a entendre aquesta injustícia. És el meu granet de sorra a la una indignació que hi ha. És evident que estratègicament això no serveix per res. No serveix per res. O sigui, a nivell pràctic, què estem fent? No estem fent res. Ens serveix a nosaltres. Jo crec que simplement per fer memòria és més que suficient. Recordar que ja tenim una injustícia en aquest país.